i tenia un pati immens, un camp de bàsquet, és un lloc on s'havien projectat cinema, etc. I s'ocupa i s'utilitza tant l'edifici a l'interior com a l'exterior aquest pati. I es fan moltíssimes activitats, cap de setmana, etc., en el pati, i va madurant la idea a la ciutat, continuant les pintades en el lloc on corresponia fer pintades, l'edició de cartells, les comunicacions de premsa, les negociacions paral·leles fins i tot amb la mateixa aliança, mirant a veure si hi havia manera, utilitzant l'argument que ells havien fet servir, de dir, mireu, com que vosaltres dieu que anàveu de bona fe i ens deixàveu fer les activitats cooperatives i vosaltres fèieu les mutuals, doncs mira, tornem a fer el mateix, tornem allà mateix i fem, vosaltres feu activitats mutuals, nosaltres cooperatives, i ens posem d'acord amb el funcionament de tot plegat. Però, evidentment, no em van fer-ne gens ni mica de cas.